Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts en aquesta darrera sessió de l'any 2021 de la Societat Catalana d'Economia, sessió amb la qual tenim l'honor de lliurar el 12è Premi Societat Catalana d'Economia a l'obra que el jurat va considerar mereixedora d'aquest premi, d'entre les nombroses obres presentades, i que és en Sergi Vasco Mascaró. Tenim també l'honor de que l'acte el presidirà el nostre membre de la societat, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i delegat de l'Institut de la Societat, a part altres títols acadèmics, que és en Andreu Mascolell. Jo tinc només la missió aquí de donar-vos a tots la benvinguda i de passar la paraula en el nostre secretari, en Xavier Ferriols, que llegirà l'acte del jurat. Gràcies, Xavier. Endavant. Bona tarda. Doncs vaig, d'acord amb el que comenta el president, vaig a llegir l'acte per la qual es va adjudicar el premi a l'obra de Sergi Vasco. Acte de la reunió del jurat del 12è Premi Societat Catalana d'Economia. El 5 d'octubre de 2021, a Barcelona, se celebra la reunió del jurat del 12è Premi Societat Catalana d'Economia, a la qual assisteixen tots els membres: Eduard Arruga i Valeri, Xavier Ferriol Solà, com a secretari, Enric Fernández Martínez, Ata Ferrer i Carbonell, Jordi Galí i Garreta, Guillem López Casasnovas i Carme Poveda Martínez. Un cop constatat que tots els membres del jurat han examinat les diverses obres presentades i acceptades d'acord amb les bases, es procedeix a fer les votacions requerides, que donen com a obra guardonada Housing Bubbles, Origins and Consequences, de la qual és autor Sergi Vasco Mascaró. En les deliberacions finals es coincideix en la qualitat científica d'aquesta obra, que aprofundeix en un tema molt rellevant i recurrent de la nostra història, especialment en el sector immobiliari. L'obra analitza les causes i conseqüències de les bombolles, combinant arguments teòrics amb dades estadístiques de casos concrets d'Espanya i Estats Units. En la conclusió proposa fórmules per minimitzar l'aparició de nous episodis en el futur. El premi es lliurarà en un acte de la Societat Catalana d'Economia que inclourà la conferència a càrrec del guardonat en la data d'avui. Signat Xavier Ferriol Solà, secretari del jurat del premi. Moltes gràcies. Dit això, em permeto potser demanar uns moments abans de la presentació per fer lliurament de la placa i del el guardonat, i després, un cop donada la placa, ja el deixarem parlar i després de la presentació. Moltes gràcies. Un momentet, doncs, de silenci. Potser ho veureu a través de la càmera. Té la paraula l'Andreu Mascolell. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. És un gran plaer per mi presentar-vos al professor Sergi Vasco. El professor Sergi Vasco és, des de l'any 2019, professor agregat del Departament d'Economia de la Universitat de Barcelona. És investigador del BIT i de la Fundació MOVE. El 2010 va obtenir el seu doctorat, un PhD, al Massachusetts Institute of Technology, amb un comitè que va estar format per els professors Darun Acemoglu, Paul Antras
i Ricardo Caballero, que és com dir un comitè de molta alta potència. Anteriorment havia obtingut la llicenciatura i màster en Economia, amb honors, a la Universitat Pompeu Fabra. La investigació del professor Basco es centra en entendre els efectes de la globalització i les crisis econòmiques. La seva tesi doctoral va consistir en l'estudi de l'origen i les conseqüències de les bombolles en els preus dels actius financers, especialment d'actius immobiliaris. En sentirem més dintre d'un moment. En una recerca relacionada, ha estudiat com l'augment de l'oferta de capital al Japó del segle XIX va contribuir al canvi estructural del país. Una publicació conjunta amb el professor Jong Pi Tang de la Universitat de Melbourne. També ha publicat estudis sobre com la formació de la cadena de muntatge global ha afectat la distribució de la renda dins dels països desenvolupats, polarització dels salaris i contribuirà a amplificar les diferències en el nivell de benestar entre països en el llarg termini. Recerca conjunta amb Martí Mestieri, economista del Federal Reserve Bank of Chicago, almenys fins ara. Recentment ha iniciat un projecte d'investigació sobre els efectes de la dita grip espanyola de 1918 a Espanya, amb els professors, la grip va ser a Espanya, el nom és un accident de la història, amb els professors Jordi Domènech, de l'Universitat Carlos III, i Joan Rosàs, de la London School of Economics, de Londres, London School of Economics. En la seva primera publicació documenten com l'augment de mortalitat va provocar una reducció dels salaris i va exacerbar la desigualtat del país. Abans de continuar, hauria de dir i donar les gràcies a qui m'ha ajudat a confeccionar aquest paper que estic llegint, però realment no he escrit jo. El qual vol dir que m'ha sobtat que una enfermedad causi una reducció de salaris, quan l'exemple històric que sempre sentim parlar és de la pesta del segle XIV, que van provocar exactament el mateix, reducció, o sigui que després li preguntaré que com és que l'efecte va ser diferent en aquell cas. Aquests estudis d'investigació han estat publicats en destacades revistes acadèmiques, Journal of Economic Growth, Journal of International Economics, Journal of Economic History, World Development, European Economic Review. Finalment ha contribuït als blocs de Vox EU, això és un portal del CEPR, la coincidència de noms és culpa de l'altre, World, aquest nom era previ, World Economic Forum, LSI, Ideas for India, Nades Gratis, 5 cèntims CAT, que és la nostra, i està casat, té una filla, viu a Sant Cugat, i és l'autor d'un llibre, Housing Bubbles, Origin and Consequences, que és la raó per la qual estem aquí i ha rebut el Premi Societat Catalana d'Economia. Endavant. Perfecte, doncs moltes gràcies. Abans de res vull agrair a la Societat Catalana d'Economia, també a la Fundació La Caixa, que em sembla que també contribueix, i especialment al jurat per seleccionar aquest llibre. És tot un honor estar guardonat per aquest premi i afegir el meu nom en aquesta llista il·lustre de guardonats en les passades 11 edicions. També donar les gràcies a l'editorial Palgrave, que és el que em va publicar el llibre i que sense aquesta publicació, òbviament, no hagués pogut gaudir d'aquest premi. I també, ara, com que sóc aquí, no, també vull agrair a la Societat Catalana d'Economia la tasca que fa de difusió i promoció de la investigació en economia. No només els 5 cèntims, que és un bloc que, com ha dit el doctor Mascolell, hem contribuït recentment, sinó també aquest premi en particular. Crec que és una manera molt bona d'incentivar la creació d'aquests monogràfics que ens permeten aprofundir en un tema i sense perdre el rigor científic, no, arribar a una audiència més àmplia. En el cas meu particular, aquest llibre el vaig escriure pensant tant com un text per a estudiants en cursos de carrera o de màster com per qualsevol persona interessada
en el tema de les bombolles immobiliàries. També vull dir que rebre aquest premi per aquest llibre en concret em fa especial il·lusió perquè, com si el mireu, no, és com un resum dels meus primers 10 anys en la professió, incloent la tesi doctoral. Per tant, deixeu-me agrair a tots els professors que he tingut, tant en la carrera, a la Pompeu, com en el màster, com en el doctorat a l'MIT. Per tant, deixeu-me citar uns quants noms, des del professor Ventura, que és qui em va iniciar en el món de les bombolles, fins als meus directors de tesis, que ja ha citat el doctor Mascolell, la Semoglu, l'Antras i el professor Caballero, i també altres professors que he tingut el plaer de parlar durant en aquests anys de bombolles i d'economia en general i que n'he après molt. Deixeu-me citar només el professor Galí, que també he vist que estava en el jurat, i el professor Tirol, que per exemple va guanyar un Nobel en temes relacionats també amb bombolles. Finalment, deixeu-me dir que és tot un honor també que haver rebut la placa i el premi en mans del doctor Mascolell. En aquesta societat, bé, aquí, els que som aquí, tots coneixem les contribucions acadèmiques i no només en l'economia, sinó al món acadèmic en general del doctor Mascolell, però deixem-me dir una anècdota personal que potser exemplifica la figura o el rol més global del professor Mascolell. Com he dit també jo, vaig fer el doctorat al MIT, i hi ha una tradició que tenen, és que uns dies abans que comenci el curs conviden a la promoció entrant a fer un brunch amb un professor de la facultat. I en aquest brunch vaig conèixer el professor Samuelson, que, com sabeu, el professor Samuelson és un dels pares de l'economia moderna, no? El que va introduir les matemàtiques en unes coses que abans eren més de filosofia, no? I em vam presentar i em va dir: d'on vens? I em va dir, i vaig dir, bueno, Barcelona. I em va dir: ah, Barcelona, professor Mascolell. precisament, no? Seria, o sigui, el professor Mascolell seria com el Messi de l'economia, no? El referent de Barcelona al món, no? I quan em van dir que el professor Mascolell em seria l'honor de donar-me, em faria l'honor d'aquest premi, doncs vaig pensar, citaré aquesta anècdota, que em fa molta il·lusió de nou que sigui vostè el que em vagi a donar el premi. Doncs deixem ara passar a parlar del llibre. Veureu que està en anglès la presentació, perquè el llibre també està en anglès, però la farem en català, la presentació. Em fa molt content fer-lo en català, que és un idioma que utilitzem poc en l'acadèmia, sempre ens comuniquem en anglès, no? I tenim l'oportunitat de fer-ho en català, però de bombolles en català, doncs em fa especial il·lusió. Aquí el que veieu és els capítols del llibre. No em parlaré de tots els capítols, només em faré un tastet dels punts més importants. En el capítol 2, aquí faig com un breu resum d'algunes bombolles que van haver-hi de la història, intentant treure uns trets característics entre elles. I aquí el resum seria mica el títol del llibre de Charles Kindleberger, no? Que és Manies, pànics i crashes, no? Que al final totes les bombolles que hi ha es poden resumir al final amb això. Hi ha una mania amb un actiu, hi ha un pànic, no? I la gent acaba venent l'actiu. En el capítol 3, que aquí sí que parlo una mica, parlo de models o què ens pot explicar, com podem entendre per què apareixen bombolles en els actius, no? Explicaré dues teories que ens poden ajudar a entendre aquests orígens. En el capítol 4 el que faig és relacionar la globalització financera amb l'emergència de bombolles i en especial amb bombolles immobiliàries. Explicaré que com pot ser que sigui això, que es faci així. En el capítol 5, que avui hi faré especial esment, en aquest capítol, parlo de les conseqüències de les bombolles immobiliàries. En el llibre parlo tant de les conseqüències durant el boom, és a dir, quan els preus estan augmentant, com també quan els preus han caigut. Avui ens centraré bàsicament en les conseqüències quan els preus estan augmentant. Per les que estan caient, en tenim, potser són més evidents, no? Tant sols hem de recordar la gran recessió que va ser en part provocada per la caiguda del preu de les cases. I finalment, el capítol 6, el que faig és parlar una mica de què es pot fer
per regular que apareixin bombolles immobiliàries? O més precisament, què no es fa? No? Què diuen que s'hauria de fer? I em sembla que, almenys, per les dades que vaig estudiar del cas espanyol, no serviria. Si tinc temps, parlaré breument al final. Doncs abans de parlar de bombolles immobiliàries, crec que hem de definir què és una bombolla. No? Teòricament, espereu que no, ara no. Sí. Ara. No, aquesta. Teòricament, el preu de qualsevol actiu es pot descomposar en dos components. No? Un component que és el valor fonamental de l'actiu i després el valor bombolla de l'actiu. Per tant, si tu vols saber si hi ha una bombolla en un actiu, només has d'aplicar aquesta fórmula. Si saps el preu, saps el valor fonamental, si el preu és passar per sobre del valor fonamental, doncs has trobat una bombolla en aquest actiu. Clar, això és la teoria, la pràctica és més complicat. No? Per saber el preu d'un actiu, per exemple, si pensem en una empresa, el preu d'una acció d'una empresa és molt fàcil de trobar. No? Posa el nom al Google i et sortirà el preu de l'acció. El valor fonamental és més complicat. Teòricament, el que diem en l'economia financera, no? És que es pot trobar el valor fonamental d'una acció fent una suma de tots els dividends que aquesta empresa donarà al llarg del temps. I aquí ja veieu que pot sorgir els problemes, no? Perquè no ens posem d'acord en quines seran les expectatives de creixement d'aquesta empresa en el futur. Pot haver-hi gent més optimista, i aquesta gent més optimista sempre podrà justificar un preu molt alt, la gent més pessimista, doncs que trobarà bombolles de tot arreu, no? Per tant, no és fàcil determinar en temps real si hi ha o no una bombolla. Fent la broma, doncs, podríem dir que podríem apel·lar al títol del llibre de Dickens, no? Grans esperances, i d'aquesta manera justificar qualsevol preu molt elevat, perquè tu penses que aquesta empresa, no, donarà fruits en el futur. Per tant, en el que faig en aquest llibre i en la meva recerca no és fer de futuròleg, intentar predir bombolles, sinó una feina més de forense, i és bombolles que ja han passat, intentar entendre, com diu el títol del llibre, no? Els seus orígens i quines conseqüències, perquè això ens permetrà també aprendre del futur. No? On apareix una bombolla, per què va sortir i quines les conseqüències que tenen. Fem-me una de les bombolles més que la gent coneix més i que és la més antiga, que com a mínim tenim documentada, és la bombolla del tulipà. La bombolla del tulipà, que com el nom indica, va ser l'actiu on va sortir la bombolla, és el tulipà, es va produir en el segle XVII a Països Baixos. Si ara us pregunto quin és el valor fonamental d'un tulipà, segurament no ens posaríem d'acord, no? Quin és el valor fonamental d'un tulipà. Però sí que potser ens posem d'acord en que a vegades el preu és massa alt. No? Aquí el que... En aquesta transparència... No. Aquí el que veieu és, segons Charles Mackay, en aquest llibre, diu és el que es va arribar a pagar o es va intercanviar per un tulipà durant la mania del tulipà a Holanda. I veieu aquí, no?, que es va intercanviar des de cereals, aquí teniu cereals, hi ha ovelles, hi ha vi, hi ha cervesa, hi ha mantega, formatge, llits... roba, fins i tot una copa de plata. I aquí, en aquest article de Hirschey, ho estima, no?, per l'any 98, això vindrien a ser 34.000 dòlars per un tulipà, que clarament seríem d'acord que és excessiu, no?, per un tulipà. De nou, no sabem si això és una mica fictici, no?, aquesta transacció, però que sí que sabem que va haver-hi un boom en els preus del tulipà, i sobretot vam veure que al cap de poc temps van baixar de cop el preu. Per tant, aplicant aquesta fórmula és com complicat explicar un augment i una baixada de preus molt sobtada a través del valor fonamental. No? Com pot ser que un dia per l'altre el valor fonamental del tulipà caigués tant? No? Per tant, quan això passa diem, bueno, és que hi havia un component bombolla que era el que estava determinant el creixement i la baixada dels preus. Deixeu-me doncs ara passar a bombolles més recents,
Aquí veiem el preu de l'habitatge als Estats Units, això és un índex. Les línies, la línia vermella seria els preus. I en veient aquesta tendència, no? Aquest moviment o l'evolució dels preus, el que sobta, no? Seria aquesta gran pujada i baixada recent, no? Entre el 2003 i 2006 que puja molt i després el 6 al 9 que baixa molt. És una bombolla això. Ara vist en perspectiva, la gent coincideix que sí, que va ser una bombolla. En temps real potser no era tan evident, no? De fet, hi ha l'Alan Greenspan al maig del 2005, que el 2005, segons aquestes dades, ja estaven molt pujats els preus, ell va dir que no veia indicis d'una bombolla a nivell nacional als Estats Units. Més tard, ell mateix ja va reconèixer que sí, que hi havia hagut una bombolla, no? Però en temps real és complicat predir dir o si hi ha bombolla o no hi ha bombolla. Com he dit, no pretenc fer de futuròleg, però el que sí que vaig fer en aquest llibre és calcular un indicador de bombolles per poder identificar bombolles passades. I en aquest indicador em baso en dues coses. Dic que hi ha una bombolla quan el preu està molt per sobre de la tendència passada i que al cap de pocs mesos el preu de les cases es desploma. I és el que indica aquesta línia blava, et vindria a dir que en aquests mesos hi havia una bombolla. De nou, això aquest és un indicador, ens serveix per dir coses que ja han passat. O sigui, no ens serviria per entendre si un boom és una bombolla. Però per què ho vaig fer-ho servir això? Perquè vaig aplicar aquest mètode per diferents països en el món, dels que tenia les dades, en tots aquests últims 40 anys, per entendre si les bombolles immobiliàries eren també recurrents en el temps i si quan passaven tenien una extensió global també important. I això és el que veieu en aquesta transparència. Aquí el que veieu, cada barra el que indica és el percentatge de països que en aquest moment del temps tenien una bombolla, segons aquest mètode que he dit abans. Vull destacar d'aquí dues coses. La primera és que quasi bé cada moment del temps hi ha algun país al món que té una bombolla. I la segona és que això és especialment així després del 2000. En aquest període del 2005-2010 veieu que hi ha pics per sobre del 30%. O sigui, més del 30% dels països de la mostra tenien una bombolla en el mateix moment. Per tant, aquí el que vinc a referir és que hi ha hagut bombolles immobiliàries al llarg del temps i que especialment últimament quan apareixen de manera sincronitzada en diferents països del món. I finalment veieu que entre el període 2000-2005 no hi havia bombolla immobiliària en cap país, que sembla com estrany, no, però una explicació que es podia donar és que ja hi havia una bombolla, que era la bombolla .com. I això és una manera que tinc d'entendre, quan expliqui les teories de bombolla, això ens pot explicar entendre per què la bombolla no era amb cases en aquest període 2000-2005. Doncs deixem ara explicar breument dues teories de bombolles. L'acadèmia, no, diferenciem dos grups de teories de bombolles. Una seria les bombolles conductuals, en català, en anglès seria les behavioral bombolles, i després l'altre grup seria les bombolles relacionals, que diem. Deixem-me començar amb les conductuals i us posaré un exemple molt senzill. Imagineu que hi ha dos tipus d'inversors, uns que són sofisticats, uns inversors que entenen els actius, i aquests inversors entenen quin és el valor fonamental de l'actiu. Però després hi ha inversors no sofisticats. Aquests inversors no sofisticats no entenen molt bé l'actiu en qüestió i el que ells fan és es guien per senyals que reben a les notícies, a la premsa, no? Per exemple, veuen un tuit de l'Iniesta parlant de bitcoins, no? I s'interessen en els bitcoins. O van a un sopar de Nadal i el cunyat els diu: jo he fet diners invertint en bitcoins, no? Aquests inversors no sofisticats el que faran serà entrar a comprar un actiu sense entendre'l massa i faran augmentar el preu d'aquest actiu.
Per tant, una teoria de bombolles és aquesta, no? Que hi ha inversors no sofisticats i els que acaben comprant són els més optimistes, no? I per tant, això podria explicar la pujada de preus d'alguns actius. La segona teoria, que és la que jo he fet més estudis, és la que es diu bombolles relacionals. I el primer que va pensar de bombolles relacionals va ser precisament Paul Samuelson, com en moltes altres coses. Samuelson té un paper de l'any 58 en el que ja pensa en bombolles. Tot i que la paraula bombolla no surt en el paper, el que té ell en ment és això. En aquest paper el que ens diu és que pot haver-hi circumstàncies en l'economia que fa que actius sense valor fonamental tinguin un preu positiu. Per tant, si és un actiu sense valor fonamental amb un preu positiu, pot dir que és una bombolla. Anys més tard, el professor Tirol és el que va formalitzar més aquesta idea i és el que ens coneixem més en la literatura moderna, cita més el paper de Tirol del 85 que el de Samuelson del 58, encara que la teoria original és de Samuelson. Aquesta teoria és senzilla, diguéssim. O sigui, és a dir, agafaries un paper sense cap valor fonamental, bé, aquí sí que hi havia valor fonamental, però pensem que no hi ha cap valor fonamental, i escric bombolla en un llapis, no? I dic, aquest paper és una bombolla. I jo dic, el venc. El compraria alguna persona. Doncs potser sí que el compraria si es pensa que el podrà vendre, no? I es pensa que el podrà vendre si algú el que el compra després també pensa que el podrà vendre després, no? I necessitem que això passi, que hi hagi aquesta manera de gent que vagi intentant que confiï que això realment és una bombolla, que és un actiu real. I també necessitem que el retorn d'aquesta inversió sigui major que l'alternativa. Per exemple, quina pot ser l'alternativa? Pot ser deixar els diners sota el matalàs, no? o invertir amb deute del govern amb un tipus d'interès negatiu. No? En aquest tipus de situacions pot ser que una bombolla, o sigui, un actiu sense valor fonamental, tingui un preu positiu. Tècnicament, el que diem és que això, l'economia té una escassetat d'actius. O sigui, quan hi ha un escassetat d'actius, les bombolles apareixen i són bones perquè completen el mercat. O sigui, el problema del mercat seria que hi ha una demanda massa gran d'actius i l'oferta és petita. La bombolla que és un actiu més. Per tant, és el que explicaria que les bombolles, que són, diem, relacionals, perquè no hi ha cap problema de conductual, tothom entén el que està passant, però això és el que explicaria l'aparició de bombolles en aquest tipus de mecanisme. Hi ha una escassetat d'actius. D'acord. Per què hi ha una escassetat d'actius? O què podria fer que hi hagués una escassetat d'actius en l'economia? El que vaig fer en un capítol de la tesis va ser relacionar la globalització financera amb aquesta escassetat d'actius. Per posar un exemple, la Xina es va integrar al mercat financer als 2000. La Xina és un país molt gran que té una necessitat d'actius molt alta, té demanda molts actius, perquè és un país molt gran que estalvia molt, no? En canvi, els actius que genera la Xina són més petits. Per tant, aquest desequilibri el que fa és que la Xina demanda aquests actius als Estats Units. I què passa? A mesura que augmenta la demanda d'actius, què fa als Estats Units? En un primer moment, crea actius reals. Però en un moment donat, la demanda és tan alta que s'acaben generant actius bombolla. Aquests actius bombolla es poden estar relacionats al mercat immobiliari. O sigui, l'exemple podria ser un actiu amb garantia hipotecària, no? Que en anglès seria un mortgage-backed security. Però podria ser amb altres tipus d'actius. No? Per això el que va passar podria ser una explicació del que va passar en els 2000 als Estats Units. Com podem mirar-ho si això més o menys es compleix a les dades? Doncs una manera de mirar-ho és que podem definir la compte corrent d'un país com la diferència entre la demanda i l'oferta d'actius d'aquest país. Si un país genera una oferta de 100 dòlars i la demanda és de 50 dòlars, vol dir que 50 dòlars li venen de l'estranger. Per tant, té una compte corrent negativa, hi ha diners estrangers que entren al país. No? Per tant, la compte corrent, si augmenta l'oferta d'actius, disminuirà. Si hi ha una bombolla, que és un actiu, doncs la bombolla farà que t'augmenti
l'oferta d'actius et baixi la compte corrent. Quan la bombolla exploti, passarà al revés. No? La bombolla explotarà, la compte corrent augmentarà. El que podem observar, si funciona, aquí veieu el cas dels Estats Units. La línia vermella és la compte corrent dels Estats Units amb percentatge del PIB i la línia blava és la que heu vist abans del nivell de preus. Veieu que aquesta teoria té com sentit. No? Durant els 90 és que quan s'integra la Xina en els mercats internacionals, la compte corrent dels Estats Units comença a baixar i és que hi ha demanda d'actius americans que venen de la Xina. Per la compte corrent va baixar. I veieu que quan augmenta la bombolla immobiliària, que ja que és el 2003 que comença a augmentar la bombolla immobiliària, segueix encara baixant encara més la compte corrent negativa. Quan la bombolla immobiliària explota, la compte corrent es torna menys negativa. No? I finalment coincideix que el pic dels preus coincideix amb el mínim de la compte corrent. No? Sembla que sigui el mateix dibuix, no? la compte corrent i l'augment de preus. Això no és només d'Estats Units. Si mirem ara què va passar a Espanya, quasi és el mateix. No? Sembla el mateix dibuix, però no ho és. Això són les dades per Espanya. A la línia vermella, de nou, és la compte corrent d'Espanya. La línia blava són els preus. No? I veieu també la bombolla immobiliària, que té la mateixa repercussió, no? Sembla, la compte corrent. I de nou, el pic de la compte corrent coincideix amb el mínim, perdó, el pic dels preus coincideix amb el mínim de la compte corrent. Per tant, semblaria que aquesta història no funcionaria. El paper de la Xina a Estats Units, a Espanya, seria Alemanya. Alemanya seria un país que tenia una compte corrent molt positiva durant aquests terminis, relacionats a la integració amb la zona euro i amb altres motius, però seria com el paral·lelisme Espanya-Estats Units, Xina-Alemanya. Doncs molt bé, que seria una altra teoria per la qual podrien haver-hi bombolles. Deixeu-me ara parlar de conseqüències de bombolles. Una primera conseqüència és que el preu de la casa està distorsionat. Això és per definició. O sigui, quan hi ha una bombolla, el preu és superior al valor fonamental de la casa, per tant, hi ha una distorsió en el preu. I per què aquesta distorsió? És perquè hi ha una demanda de gent que compra les cases no per viure-hi, sinó com un actiu. O sigui, que seria un dipòsit de valor. No? Que diguem, o sigui, hi ha aquesta escassetat d'actius i la gent diu, bueno, doncs comprem una casa que ens farà aquesta utilitat d'això, de dipòsit de valor. I com podem mesurar quin és l'augment de preus generat per la bombolla? Aquí el que vaig fer jo, i és el que també la literatura ha estat fent, és comparar l'evolució dels preus amb dos tipus de municipis. Municipis on és molt difícil construir cases i municipis on és més fàcil construir cases, que tècnicament seria l'elasticitat de l'oferta de cases. Pel cas dels Estats Units hi ha aquest treball d'Albert Sais, que també és català, que va fer aquest còmput, no? Va calcular l'elasticitat de l'oferta en tots els municipis dels Estats Units. Bé, tècnicament són àrees metropolitanes. I és una mesura geogràfica. Per tant, el que mires és quin és el percentatge del terreny en cada municipi que es pot edificar. Per tant, si estàs a prop del mar, no, tens menys terreny que pots edificar. Si estàs més al desert, és més fàcil edificar. En el rànquing que troba, les ciutats que és més fàcil edificar seria Colúmbia, Fargo i Wichita. I on és més difícil construir noves cases seria Miami, San Francisco i Nova York. Com veieu, a les costes, no? Que té sentit perquè tens menys terreny disponible. Per tant, de nou, què faríem seria comparar l'evolució dels preus en les àrees més inelàstiques respecte a les àrees més elàstiques. I això és el que vaig fer en aquest treball, entre altres coses, que aquí cada punt
és el creixement dels preus, per exemple, el punt blau és el creixement dels preus durant el període de la bombolla immobiliària en una ciutat determinada. I les ciutats van, les de l'esquerra és que és molt difícil construir cases, les de la dreta és que és molt fàcil construir cases. Per tant, una mesura de la bombolla seria comparar els punts blaus de l'esquerra amb els punts blaus de la dreta. Els punts vermells és el mateix exercici, però amb la bombolla immobiliària, el període 96-2001. Quina és la idea per mirar la blava? És perquè la bombolla que hi havia durant el dot-com no estava a les cases. Per aquesta necessitat d'actius, com a dipòsit de valor, ja la van trobar comprant cases, comprant accions d'empreses dot-com i no cases. Quan la bombolla immobiliària, la bombolla dot-com va explotar, aquests diners es van dirigir al mercat immobiliari. I això explicaria aquesta pujada de preus que observem aquí. Una segona conseqüència és que hi ha una distorsió en el deute. El nivell d'endeutament és més alt quan hi ha una bombolla immobiliària. Teòricament, per què es pot produir això? Una és per la gent que vol participar d'aquesta bombolla immobiliària. No? Diuen, bueno, doncs jo vull invertir en cases perquè em donaran un rendiment més alt, per tant vas al banc i demanes una hipoteca. Una altra possibilitat és que tu ets un propietari, veus que la teva casa augmenta de valor i també vas al banc perquè demanar una refinanciació de la hipoteca o una nova hipoteca, pel que sigui. I tot això és per culpa de la bombolla, no? Que t'augmenta els preus de les cases i la hipoteca també augmentarà. Com podem mesurar això? Doncs aquí hi ha un treball d'aquests economistes, Mian i Sufi, que miren això per als Estats Units. I l'exercici que fan és similar al que he dit anteriorment. És a dir, compararan l'evolució del deute en ciutats més elàstiques versus ciutats més inelàstiques. I el que es pot veure en el paper, que és interessant, és que si compara les dues línies dels dos tipus de ciutats, abans del 2000 són quasi bé les mateixes. A partir del 2000, com augmenta el preu de les cases, es van diferenciar. Per tant, la diferència entre aquestes dues era la contribució de la bombolla immobiliària al sobreendeutament de l'economia. Per tant, això també és el que passa quan tenim aquesta bombolla. Tercera conseqüència, el consum també es distorsiona. Es consumeix massa. Per què això? Teòricament, un mecanisme és el que es diu l'efecte riquesa de les cases. És que jo tinc una casa, la casa augmenta de valor, em sento més ric, consumeixo més. D'acord? És un efecte riquesa, però no és un efecte que... O sigui, tu no has perdut la casa, no ets més ric. No, però et sents més ric, consumeixes més. Una segona possibilitat teòrica és que aquesta gent que hem vist abans que s'endeutava més, feia una hipoteca, part d'aquesta hipoteca no és tota per comprar la casa, sinó que també pot anar a consum. D'aquí tenim evidència anecdòtica, no? Anaves al banc a una hipoteca per comprar una casa i deia, te'n deixo més per si vols fer un viatge, comprar-te un cotxe o fer reformes a la casa. No? De nou, això s'ha produït per la bombolla. Aquest preu per sobre del valor fonamental de la casa farà que hi hagi massa consum. Com ho mesurem, això? I aquí citaré dos treballs, un de Case i Schiller, que el que fan és comparen entre estats i Estats Units, comparen quin és l'efecte d'un augment dels preus en el consum. I el que troben és que així és, que els estats que on augmenta més el preu de les cases, també consumeixen més. I això ho fan controlant per tot el que els econometristes doncs fan. No? Una cosa que també troben que és interessant és que aquest efecte de riquesa en cases és molt més gran que en accions. O sigui, abans la gent pensava l'efecte de riquesa bàsicament en accions. Quan tens una acció, el preu de l'acció augmenta, et sents més ric, consumeixes més sense haver de vendre l'acció. No? I el que es demostren és que l'efecte riquesa de les cases quantitativament és molt més gran que en accions, que té sentit. Als Estats Units el percentatge de la població amb cases és molt més gran que el percentatge de la gent que té accions. I a més, la casa
és una part molt més important de tots els actius d'una persona o d'una llar que les accions. Per tant, en aquest sentit es demostra la teoria. Un altre paper que també demostren quelcom semblant és el nou Mian i Sufi, que fan una manera d'exercici, però és, en aquest cas es miren la caiguda de preus. Com la caiguda de preus als Estats Units durant la recessió pot explicar una caiguda del consum. I el que troben és que sí, que passa això. Les ciutats on baixa més el preu de les cases va baixar més també el consum. Per tant, aquí veiem que l'efecte dels preus de les cases afecta el consum tant en un cantó com en l'altre. No? Aquesta distorsió existeix. Deixem ara passar en el quart. Una altra distorsió és en la inversió. Que aquí el que diríem és que s'inverteix massa quan hi ha una bombolla immobiliària. Teòricament, el mecanisme és el següent. Penseu que les empreses tenen unes restriccions per demanar finançament i quan van al banc, el banc els demana una garantia real. Aquesta garantia real acaba sent no, la casa, ai, perdó, les oficines o la planta, la fàbrica on tenen el negoci. Per tant, el que es produirà és que si tu tens una empresa que tens les oficines a Barcelona, el preu de les cases a Barcelona augmenta, la teva oficina augmentarà de valor, podràs anar al banc i demanar més crèdit i per tant invertir més perquè aquesta bombolla. En canvi, si estàs a Lleida, on els preus de les cases augmenten menys, doncs invertiràs menys. Per tant, teòricament passaria això, que les ciutats on augmenta més els preus de les cases també augmentarà més la inversió. En aquest cas em puc citar a mi mateix, que vam fer aquest treball amb economistes del Banc d'Espanya, amb dades desagregades per empreses espanyoles, i veiem que així és. O sigui que, i també calculem una oferta de cases també. No? O sigui, veiem que els municipis on és més difícil construir cases, les empreses augmenten més la inversió, especialment aquelles empreses que tenen actius reals. Jo soc una empresa a Barcelona amb una oficina, augmentaré més la inversió que soc una empresa a Barcelona sense una oficina. Això és el que veiem a les dades. I ara això hem acabat amb l'última distorsió, que és una distorsió a nivell agregat. I és que la productivitat agregada de l'economia també pot disminuir quan hi ha una bombolla. L'explicació aquí teòrica és la següent. O sigui, en principi, empreses amb més productives haurien d'invertir més. D'acord? El que fa la bombolla és que canvia la manera com els recursos estan repartits entre empreses. El que fa la bombolla és que si jo sóc una empresa, puc ser menys productiva que una altra empresa, però en el fet que jo estigui a Barcelona i tinc una oficina, em serà més fàcil tenir recursos al banc i invertir més. Per tant, això farà que a nivell industrial acabaran invertint més empreses que poden ser menys productives i les empreses més productives puguin invertir menys. Perquè en aquesta distorsió el que et fa és que la productivitat et pugui baixar. I de nou el que veiem és que això va passar a Espanya. Durant el boom immobiliari es va produir aquesta distorsió de la productivitat. La productivitat va ser més baixa de la que hauria de ser. De nou, comparant municipis amb l'oferta més alta, els municipis on és més difícil construir cases, es va baixar més la productivitat no, que en els altres edificis, en altres municipis. I això és consistent amb altres estudis d'aquest període per a Espanya. Per exemple, l'economista en cap del Fons Monetari, la Gita Gopinath, té un article semblant que el que diu ell en aquest article és que els fluxos de capital que van entrar a Espanya van provocar també aquesta reducció de la productivitat. No té un mecanisme micro, que és el que en aquest paper sí que diem, no? O sigui que aquests ingressos, aquests diners que van entrar de fora, segons aquesta història nostra, seria que provoca la bombolla immobiliària i això crea aquesta distorsió en les inversions entre municipis i entre empreses. I això és una
és un fet que passa durant la bombolla. D'acord? O sigui, totes aquestes conseqüències que he explicat és durant el boom, no? Que en teoria pensem que durant el boom les coses van bé, doncs totes aquestes conseqüències negatives, no, són durant el boom. De nou he dit que no es parlaré del bas, de la baixada, però també sabem que quan hi ha una baixada, quan la bombolla explota, sabem que ja la recessió és molt més profunda en tots els sentits. I deixeu-me ja acabar amb una reflexió. No parlaré de regulació, només una reflexió de la xerrada. O sigui, una lliçó que crec que vaig aprendre, no, escrivint el llibre, és que les bombolles són recurrents al llarg de la història i molt sovint aquestes bombolles apareixen en actius immobiliaris. I el que hem vist és que quan aquesta bombolla apareix en actius immobiliaris són especialment dolents per l'economia. Per tant, els bancs centrals o els governs el que haurien d'intentar és, si no es pot evitar que hi hagi una bombolla, perquè hem vist que pot ser que l'economia ho exigeixi en aquest sentit, el que haurien de fer és que no apareguin en bombolles. Que es poden fer diferents coses, no? Intentar augmentar l'oferta de casa, això faria que la bombolla fos més plana, no tindria efectes tan perniciosos sobre l'economia. Doncs ho deixo aquí. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Sergi. Felicitats novament per l'obra, per les pinzellades que ens has donat. És evident que el llibre respon a una reflexió i una anàlisi profunda amb casos molt pràctics. Bueno, jo vaig ser membre del jurat i, per tant, me'l vaig llegir i vaig aprendre moltes coses. Et felicito. No et faig cap pregunta, ho deixo potser pels assistents, o perquè, recorda, tens una pregunta pendent del professor Mascolell sobre el cas del segle XVII, que va passar alguna cosa diferent de la que ha passat ara. Doncs millor li deixo la paraula al doctor. No ho sé, potser comença tu i ja. Que va arribar a haver-hi va ser monstruosa. Llavors, si t'hi entès bé, deies que per atenuar-ho calia construir més. Sí. O sigui, sí. El que veiem aquí... M'ha agradat molt, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. A les dades, el que tenim aquí és només el sector de les manufactures. O sigui, aquesta caiguda que del PIB és deixant de banda la construcció. És a dir, és només... que estic d'acord, eh? O sigui, que hi ha com diferents tipus d'ineficiències. Un és que els recursos van anar de les manufactures a la construcció, però el que diem aquí és, fins i tot a dintre de les manufactures, es van distribuir el capital de manera diferent. Puc interpretar el que has dit abans sobre l'eficiència de les empreses com la revalorització dels terrenys acaba salvant a moltes empreses que tenia que desaparèixer. Però llavors no desapareixen, continuen sent ineficients perquè ves per on els ha augmentat els preus dels terrenys com una cosa caiguda del cel. Ho puc posar en plan d'article de diari? No, sí, exacte. Es pot entendre això. O sigui, igualment que diem que aquí augmenta la inversió, poden ser empreses que haurien, com bé dius, no, de desaparèixer, i el fet de que estiguis en una zona que els bancs donen crèdit, però ja estàs en una zona bona i el teu local està valorat. Encara que tu facis, no puguis vendre el teu producte, la teva raó de ser no estiguis productiu, el fet de que tu puguis autofinançar-te crea com zombis, no? Hi ha literatura també de quan hi ha una recessió, que es produeixen zombis, que són empreses que haurien de desaparèixer i no desapareixen per raons que poden subsistir financerament. Ja. Em sembla que hi ha una pregunta i resposta, segons veig, no en el xat. Sí, la Carme Poveda.
Em diu, primer de tot, vull felicitar-te pel llibre i pel premi, i té dues preguntes. Diu, primera, creus que actualment hi ha una bombolla bursària, no immobiliària, sinó bursària? Aquí Carme m'expressa la pregunta. Ho sento. Risc de noves bombolles, per exemple. I la segona pregunta és, quines recomanacions faries per evitar noves bombolles immobiliàries? Sí. Dues preguntes, una sobre bombolles bursàries, l'altra sobre què hem de fer o què caldria que féssim per tal d'evitar les noves bombolles immobiliàries. Abans, fer la pregunta del doctor Mascolell de les pandèmies, que de fet estem escrivint un llibre també de pandèmies ara, amb aquests... I el que és veritat que durant la pesta negra el que veiem és que els salaris van augmentar. Però això va ser tan gran de la població i estem en una economia malthusiana i en aquesta situació sí que la baixada de la població va fer que els salaris augmentessin perquè el ratio capital-treball no va augmentar. Això és el que els llibres de macro ens dirien. Però la pesta negra no és representativa de les pandèmies. Hi ha molta literatura que totes les pandèmies que hi ha molt al llarg de la història, sempre el que acaba passant és que la desigualtat augmenta, o sigui que els més rics acaben perdent més i els salaris també acaben baixant. I això és perquè hi ha un efecte una mica com ara, o sigui, és un efecte més de que el consum baixa, la demanda baixa, i o sigui, hi ha l'oferta i demanda de treball, no? L'oferta de treball pot ser que baixi perquè hi ha morts, però la demanda de treball baixa més perquè hi ha confinaments o perquè les empreses baixen i no fa que el salari pugui ser que baixi quan hi ha una pandèmia. Aquesta seria l'explicació que trobem pel cas espanyol, que sí, que diem grip espanyola i no és grip espanyola, però és que el que va fer s'ha pogut. Grip d'Espanya. Sí. D'acord, doncs, les preguntes. La primera pregunta és, que no la respondré perquè jo no soc un futuròleg i per tant no diré si hi ha o no una bombolla bursària ara mateix. Per tant, no podria dir-t'ho si hi ha no bombolla bursària. Què fer per regular noves bombolles? Doncs una cosa és, si el motiu és que hi ha aquesta escassetat d'actius, o sigui que falten actius a l'economia, doncs una cosa és que la Reserva Federal o el Banc Central Europeu generi més actius. I aquests actius farien l'efecte bombolla. Una altra cosa que es podria fer, de nou, és si han de ser cases, si regularitzem una mica més les cases i augmenta l'oferta de cases, el preu no augmentarà tant, tampoc. Això és seria com un second best. No és del millor que sortir a cases, però que sigui així. Una cosa que vam mirant el paper que no funciona és una eina d'economia macroprudencial que diuen que és que el ratio del valor de la hipoteca sobre la hipoteca no sigui major al 80%. O sigui que el banc no et deixi més del 80% del valor de la hipoteca. Que el Fons Monetari va dir que això podia resoldre les bombolles futures. El que veiem amb dades a Espanya és que això no hauria funcionat. La majoria de les hipoteques espanyoles, durant el boom, ja complien aquest requisit, que el valor de la hipoteca era menor que el valor de transacció, del 40% del valor de la transacció. Una cosa que també vam veure és que sembla que els bancs juguen una mica amb la definició de valor de la hipoteca. Bé, com sabeu, hi ha diferència entre el preu de transacció i el valor de la casa. O sigui, els auditors són els que diuen el valor de la casa, que és el valor comptable, que és el que posa els bancs en els seus llibres comptables, i el valor de la casa és el preu en el que podries vendre aquesta casa al cap de poc temps. I el que argumentem en l'article és que pot haver-hi com un cercle viciós que es va produir en aquest moment a Espanya. És a dir, que podria ser que per complir aquest requisit de tenir el ràtio de la hipoteca sobre el valor de la casa al 80%, el que fessin és augmentar el valor d'aquesta casa. I per tant, complies aquest requisit. Per tant, aquest requisit pot ser bo a nivell teòric, però a la pràctica doncs podria ser que no ho fos. De fet, veiem que el ràtio valor de la casa preu de transacció
sempre és major que 1 en Espanya. I durant el boom va augmentar aquest ràtio. O sigui que cada cop la diferència entre el valor de la casa i el preu de transacció anava, el valor de la hipoteca i el preu de transacció anava augmentant. Per tant, una cosa per garantir això és més vigilància dels bancs centrals i també, també o sigui, compares, no? En aquest primer moment hi ha un article que hi ha un boom d'hipoteques, sobretot en municipis amb baix nivell d'educació, que són com en municipis més arriscats. Per tant, això és una cosa que un banc central podria veure, no? Que si s'està donant molta més hipoteca a unes zones que en principi semblarien més arriscades. Per tant, semblaria que hi ha una massa oferta de diner, no? Per tant, seria una manera de dir, bueno, ens estem passant potser massa són massa flexibles, haurien de ser més rígids en els bancs i deixar que et deixin menys diners a hipoteca, que serien les idees de valorització. Sí, allà surt. Ara sí, perdó, gràcies. Tu pots llegir la pregunta d'en Josep Franc? No, la pots llegir a la pantalla? No. Te la llegeixo. En Josep Franc, membre vocal adjunt de la Junta de Govern, pregunta: quina seria la teva missió del mercat immobiliari actual a nivell europeu i concretament a Espanya? Llavors, considerant l'increment de la liquiditat dels últims anys, increment de les partides d'inversió en actius alternatius, com l'immobiliari, i posant el focus en els mercats de capital institucional. Portem més de 5 anys de compressió de yields en tots els sectors de forma generalitzada, amb manteniments de rendes i sense creixements rellevants, fenomen que sembla no afluixar. Crec que la pregunta és la primera part. La teva visió. Sí. De nou, m'esperia que caiguessin, no? Perquè aquesta bombolla, però sí, tot sembla indicar que, com a mínim, aquest augment dels preus podria ser exagerat i es apareixen algunes coses, no? O sigui, algunes coses, algo que va fer durant la recessió es va incentivar, de fet, la construcció. Sobretot el banc del Regne Unit, el Banc Central d'Anglaterra, va donar crèdit, no?, també perquè es fessin més cases i per incentivar l'augment de cases. Una cosa que està passant ara és perquè a culpa de la pandèmia hi ha com un canvi, no?, d'on es compren més cases, no? Per als Estats Units hi ha una cosa que es diu, que han dit, no?, uns economistes, que és l'efecte donut, és que la gent està sortint dels centres de les ciutats cap a l'exterior. I això també que crea un augment de preus, no? I sí que podria ser que sigui un moment de massa preus, però si és una bombolla no t'ho sabria dir. Jo et volia fer dues preguntes. Una, si ens podries explicar si hi veus una gran diferència entre les bombolles immobiliàries i les bombolles amb valors mobiliaris o, per exemple, amb monedes, criptomonedes, que també hi ha, en el fons, és una bombolla el que passa sovint amb el Bitcoin, per exemple. I la segona pregunta, ja més concreta, quina relació pot haver-hi entre bombolles immobiliàries i tipus d'interès? És a dir, la diferència entre els dos tipus de bombolles i després la relació amb el tipus d'interès. Gràcies. En teoria, l'origen de la bombolla seria la mateixa, no? Podríem fer servir el mateix argument d'escassetat d'actius per explicar els dos tipus de bombolles. De fet, el paper de Samuelson parla de diner. O sigui, el paper de Samuelson, el diner seria la bombolla. És un dipòsit d'actiu també, no? I també fa aquest valor, el paper de bombolla. Els efectes que tenen l'economia són molt diferents si són amb bombolla immobiliària o no. Aquests efectes que he dit són aquestes conseqüències, bàsicament es donen perquè és un mercat
immobiliari. Si fos el mercat, l'exemple és el dot-com, no? El dot-com va explotar la bombolla del dot-com i no va passar massa gran cosa, no? Per què també? Una cosa que va tenir el dot-com va tenir coses positives, no? O sigui, Amazon, no? va néixer per al dot-com. O sigui, sí, és veritat que es va finançar moltes empreses, moltes eren inútils i van desaparèixer cada poc temps, però algunes empreses van créixer i van afegir valor afegit a l'economia, no? Per tant, la bombolla dot-com en aquest cas va tenir un aspecte positiu, no? I, de nou, una gran conseqüència de la bombolla immobiliària és que els bancs tenien aquestes hipoteques, no? I afectaven una part molt més gran de la població. Al final, la bombolla dot-com, la gent que invertia no eren tants i no tenien tanta part dels actius en allà. Si tens la teva casa, es espuma de valor, és una part important dels teus actius. Per això, al final, són més grans, normalment, en bombolles immobiliàries que dot-com. De fet, hi ha un treball d'Òscar Jordà, de San Francisco Fed, amb coautors, que comparen els efectes de les bombolles immobiliàries amb les no immobiliàries i veuen que, de fet, les bombolles immobiliàries, quan exploten, són molt més perjudicials que les bombolles no immobiliàries, sobretot quan les bombolles immobiliàries, els anys anteriors al que explotin, venen acumulant molt deute. Per tant, aquestes són realment dolentes. Per tant, totes les bombolles són dolentes. De fet, el mateix Òscar Jordà té papers diferenciant crisis financeres i crisis normals. No, les crisis financeres són pitjors que les normals, però una bombolla dot-com que exploti és pitjor que una recessió normal, però no és tan dolenta com una recessió causada per la bombolla immobiliària. Aquesta seria la primera pregunta. I la segona era tipus d'interès i bombolla, no? Exacte. La relació de la bombolla, tant quan puja com quan explota, amb els tipus d'interès. Sí, bé, el tipus d'interès és una variable que diem endògena, no? O sigui, seria causat, seria en el meu cas, quan parlo de la integració de la Xina, el que va provocar la integració de la Xina amb aquesta demanda d'actius va ser que el tipus d'interès baixés. Més baixar el tipus d'interès és el que, en certa manera, també va contribuir, o és la senyal de que estem en una escassetat d'actius i és el que fa que pugui aparèixer la bombolla immobiliària. I, de nou, com es pot frenar? Doncs també puges el tipus d'interès i també te l'acabaries punxant la bombolla. Si pensem que la bombolla immobiliària és perquè els bancs han deixat diners a la gent perquè facin hipoteca, si el tipus d'interès augmenta molt, la gent ja no anirà al banc a demanar-se una hipoteca, ja no augmentaran els preus de les cases. Per tant, podria ser que amb un tipus d'interès la punxessin. Després, l'argument de Bernanke en el seu moment era que per punxar la bombolla s'havien de pujar en els tipus d'interès, que seria més greu el remei que la malaltia, no? Però és perquè ja era un moment que ja s'havien passat massa de frenada, no? Pues, és a dir, que el tipus d'interès que siguin baixos pot generar una bombolla, però el tipus d'interès seria com una és la conseqüència d'algo. No, per tant, en aquest cas, podria ser que és, o sigui, per solucionar això, podries fer que desenvolupés més els mercats de capital de la Xina, no? Si la Xina no hagués d'anar tant a invertir a l'estranger, els tipus d'interès mundials no caurien tant i no hi hauria aquesta necessitat de crear actius ficticis per augmentar les bombolles. Gràcies. Hi ha dues preguntes més. Una de l'Antoni Montserrat, que et pregunta quin paper juga... Perdó, m'has mogut el... Quin paper juga el desequilibri entre oferta oligopolística i demanda no organitzada? La veus aquí a la... Sí, entenc. I després hi ha una pregunta del Jordi Galí i del Joan Miquel Ortiz. Vale. No sé ben bé què es refereix. L'oligopoli, suposo que és el mercat immobiliari, no? Suposo que sí. Sí, bueno, això... El que et fa és que és un oligopoli, vol dir que els mercats no estan tan al preu, no estan competitiu. El que vindria a fer és a refermar l'augment de preus. No? No,
però no sé si l'oligopoli en si t'afecta o no que hi hagi bombolles. El que pots fer és que et controla més els preus, però si crei una bombolla, en aquests casos, en el moment que tinc, no, en aquests models, és algo més general que causa les bombolles, no és que estiguin controlats o no. Entenc que sí, que faci que estiguin controlats, controlen el preu, però no sé per què poden generar molt més bombolla. Faltaria la demanda que tu digui. D'acord. El Joan Miquel Ortiz diu: les bombolles de les matèries primes i de l'energia actual, la situació actual, com poden afectar els preus i els salaris? Vale. En els preus jo ho tinc clar. Sí, no? Això són les crisis dels 70, de les crisis del petroli. No? Sabem que quan augmenta el preu de la crisi del petroli, augmenta els costos de producció, augmenten els preus. Per tant, seria... I els salaris, tal com estem ara, no? Que el poder dels treballadors és menor, doncs serà, preferiran, no? Els empresaris reduir els costos salarials que reduir els beneficis. No? Per tant, entendria que tendrien a baixar els salaris també. I finalment la pregunta d'en Jordi Galí diu: entenem que l'augment de l'oferta de l'actiu redueix el valor fonamental, però per què també el component bombolla? L'augment de l'oferta d'actiu redueix el valor fonamental, d'acord, però per què també el component bombolla? Pregunta en Jordi Galí. Sí. O sigui, el que vinc a referir és que, clar, com... No canviaria el valor fonamental. O sigui, el que dic jo és que un augment d'oferta d'actius d'un altre actiu. O sigui, no de les cases. O sigui, hi ha una... A nivell d'actius hi ha un dèficit d'actius. Per tant, la bombolla, si tu crees més actius, hi haurà menys necessitat que es creï una bombolla. Però el valor fonamental pot ser el mateix. O sigui, pot ser que el mateix aquí, no? és la bombolla mateixa aquesta. Passa que si hi ha més actius a l'economia, no hi ha necessitat que jo compri aquest actiu bombolla. Això és el que volia dir. No sé si ha respost la pregunta del professor Galí, però seria aquesta. Diu, et pregunta, diu, d'acord, diu, vols dir que el tipus d'interès augmentarà? Ah, exacte, sí, sí, el que, exacte, t'augmentarà, sí, la resposta és que sí, que augmentant l'oferta d'actius t'augmentarà el tipus d'interès, per tant, no, la bombolla relacional ja no podria existir en equilibri. Sí, és una mica tècnic, però és cert que... Bé, el professor Galí ha treballat amb bombolles i, per tant, sap de què parla. Bueno, en Jordi Galí, sí. Jordi Galí també era membre del jurat i, per tant, també es va llegir el teu llibre, com l'Ada Ferrer i en Xavier Ferriols, o sigui que coneixem el tema. Vol dir, en Jordi Galí diu que entesos, que entenc que també vol dir gràcies. Per part meva, crec que ja és el moment d'acomiadar-nos, són un quart i mig de nou. Jo crec que volem tots manifestar aquí la nostra satisfacció perquè veiem que hem donat el premi amb una obra darrere de la qual hi ha una persona que és competent i que ens promet que seguirà investigant a fons i amb rigor sobre temes d'economia. Et felicitem pel premi, et felicitem pel que has fet i t'animem a que segueixis investigant pel bé de la ciència econòmica i també de l'economia catalana. No sé si vull deixar la paraula a l'Andreu Mascolell, no, si vol dir alguna cosa. Ho has dit perfectament bé i segur que serà molt bon educador pels estudiants de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. Que doncs no ens hem criat tots. Exacte. Sí. Doncs moltes gràcies. Ara vull... Quasi tots. Perdó. Autònoma. Ara faré. Moltes gràcies. Molt bon Nadal, molt bones festes.
que tinguem salut, tinguem bon humor i que comencem l'any que ve, el 2022, amb força, amb energia i amb ganes de tirar endavant, que és el que necessita el país també. Gràcies a tots i molt bon vespre.